El fullet Verdet i el Progrés ha aparegut a la Fira de Nadal i del Torró Artesà d'enguany. Es tracta d'un conte infantil que narra els moments històrics més importants de la vila de Cardedeu. Els més petits de la casa han escoltat amb atenció el conte narrat de la Ceci Sitjà, que els ha parlat de l'aparició de l'electricitat, la màquina de cosir i també de l'arribada de la ràdio. L'autora del conte ha fet entendre als nens el progrés de la història de la nostra vila a través dels ulls d'un petit fullet. Aquesta col·lecció de llibres són històries de la història de Cardedeu i, per tant, tots els llibres parlen d'algun moment històric de la vila. Totes les històries...